per si algun dia s'estrenés, doncs que quedés enganxada. Aquí no veus res, el que hi ha fora és desprendiments. La restauració i consolidació de la cúpula exterior d'aquí de Sant Andreu de Palomar, diríem, en el projecte estava dividit en dos fases, el que en dèiem les actuacions principals i les secundàries. El detectar, a mesura que anava avançant l'obra, que estava més deteriorada, sobretot en el tema de rajoles que revestien els galions, ens van plantejar des de la direcció facultativa i l'Incasòl la possibilitat de no fer les obres secundàries que evidentment no es referien a la cúpula de fora, sinó que eren de la façana, esquerdes o interiors. Ens va semblar bé aquesta proposta perquè l'important era la cúpula i a més, com que hi havia hagut una rebaixa en l'adjudicació de l'obra, també ens van proposar que aquesta rebaixa, com que ja estava prevista amb el conveni signat a tres bandes, Generalitat, Ajuntament i Bisbat Parròquia, que també el dediquéssim a la cúpula perquè realment d'aquesta manera s'han pogut fer totes les obres previstes, més aquelles que han sorgit i han estat necessàries, imprescindibles per a la seva rehabilitació i consolidació. Les obres de la cúpula ha sigut un inici del que ha de seguir sent, diríem, aquest gran temple i símbol del barri de Sant Andreu, poble de Sant Andreu. En aquest futur, el que estem tirant endavant és amb la comissió del pla director. Aquest pla director que pretén és, una vegada ja tenim la cúpula, que per tant la tenim ja restaurada i consolidada, entrar en la resta del temple, és a dir, tots aquells altres elements patrimonials, com són des de les pintures del Verdaguer o la capella dels Segadors. Però, a més, clar, hem de comptar amb el campanar, amb la coberta, la instal·lació elèctrica, la megafonia, etc. Tot això va dintre d'aquest gran nou projecte de futur del pla director.